Bueno, la línia en valencià, evidentment, és fonamental per a que el projecte que era la llei d'ensenyament del valencià, que plantejava que tots els xiquets acabarien l'escola sabent els dos idiomes, pugui fer-se real. La línia en valencià, evidentment, assegura que els xiquets aconseguiran aquest nivell. En altres línies ja no pot assegurar-ho, perquè, clar, l'existència de l'ensenyament de la llengua és fonamental. I la llengua minoritzada, que és el català, el valencià en aquest cas, és la llengua que se li ha de donar més rellevància i més importància. Per tant, la línia en valencià és fonamental. Si desaparegueren, possiblement tot l'esforç que s'ha fet fins ara se n'aniria a no res, no serviria per a res. El passat, que ha sigut negríssim per a la llengua, malgrat tot la llengua ha resistit. Malgrat les prohibicions i tot, la llengua ha resistit. Aleshores podíem traslladar-nos ara cap al futur i dir, bueno, per molt que se posin impertinents, la llengua resistirà. Podíem pensar que sí, si la vida no portarà ara uns canvis tan en profunditat. Els mitjans de comunicació, la interculturalitat, tot això fa que el perill per la llengua ara sigui major que ha sigut mai. Per tant, mantenir la línia en valencià és fonamental, evidentment, però no solament això, s'havia de mantenir la línia en valencià, l'administració hauria de complir el mandat constitucional i havia de protegir la llengua i no havia d'haver ni un alcalde ni alcaldessa que no parlara en valencià, això per descomptat, ninguna autoritat. Ja veus tu les autoritats quin exemple donen. A l'Església l'havien d'obligar a que ho farà també tot en valencià, i fins i tot a la Guàrdia Civil. Si és que l'autonomia, l'Estatut d'Autonomia, hem dit clar que en aquest país n'hi ha dues llengües oficials. Una que és la pròpia, que així ho diu l'Estatut, la pròpia, que és el valencià. I l'altra, que també és oficial perquè és oficial d'Espanya. Mira tu, això seria quasi com a secundària, una segona llengua. Pràcticament ve a definir-la com la segona llengua. La primera és el valencià. Home, i ho fan tot al revés, exactament. No? Se crea per llei una televisió per a protegir el valencià, especialment. I tot el món constata que al cap de 20 anys o no sé quants anys dura ja aquesta televisió, s'ha fet de tot menys protegir la llengua. Perquè si fan alguna cosa en valencià és esporàdic i la major part de les coses que fan en valencià, a més, en un pla prou lesiu a la llengua, un pla molt popularista i molt... Per tant, això és la veritat, que qui havia de protegir la llengua, que és el govern, no ho fa. I així n'estem. Depèn del sentiment nacionalista, en el sentit ple de la paraula, depèn de que els valencians se senten realment valencians. Si se senten valencians, la llengua pot aguantar. Si no se senten valencians, si n'hi ha una desvalencianització progressiva, evidentment, senyes se van. Jo, curiosament, dic, sembla que això és una contradicció, però no és la veritat. La immigració a vegades té més interès per valencianitzar-se que els valencians per mantenir els valencians. I això també és positiu, que vinguin de gent de fora i que tracten d'integrar-se. Així mateix tinc un veí que és xinès i els xinès parlen valencià. Per tant, jo el que diria són això. Ara, el trist són els valencians, els traïdors a la seva pròpia llengua i a la seva pròpia terra, i això són els perillosos, clar.